Molt bona gent, avui entreno a Pulsacions, em toca un 2 per 20 minuts. Deixeu-me dir-vos que aquests tipus d'entrenaments de tant en quant va bé fer-los perquè ens ajuda a controlar les pulsacions, principalment en competicions, entre d'altres, que per cert ja es faré un vídeo parlant sobre els beneficis que tenen a l'entrenar a pulsacions, així que si no estàs subscrit et convido que ho facis. Doncs bueno, ara d'aquí a poc ja agafaré muntanya i començarem l'entreno, així que som-hi. Most days I can barely leave my bed, 'cause someone lives rent free inside my head. I say I'm not okay, I'm terrified when I go to sleep, when I close my eyes. What the hell am I supposed to do? Oh my God, I can't breathe, and I don't know why. Angels come and they leave to the midnight sky. You only know how much you meant, you only know the time we spent. Take the pain from my heart and make it whole again. Doncs bueno gent, ja estic a la muntanya. Ara tinc un minut a 93 pulsacions, o sigui, caminant quasi, pràcticament. I llavors ja començarem el 2 per 20 minuts, amb un temps de recuperació també a les pulsacions pel mig. Així que, aviam què tal, i espero que el temps acompanya, perquè mireu com està de negre, i a part està ploguent, espero que no vagi més. Però bueno, si no, mira, faré les baixades en vaixell. Però bueno, som-hi! Doncs bueno, vinga, primers 20 minuts a una mitjana de 155 pulsacions, com a molt unes 165. Així que som-hi cap amunt! Yeah, I know we lost touch, but I'm still here. We were young, we were kids, it was something rare. I told you everything, but when it all burned down and you were left with nothing, did you question God or did you see it coming? Come on, oh come on, yeah. When it all burned down and you lost my number, or you couldn't even call, didn't know if you recovered or not. Come on. Va, que ja estem a la meitat de la primera sèrie. Som-hi! Doncs bueno gent, primera 20 minuts acabats, ara 3 minuts de recuperació, unes 124 pulsacions. Faig ara una estona caminant, que em baixin les pulsacions bé, i llavors hi ha un trotet molt suau i començarem els segons 20 minuts. Vinga, va, últims 20 minuts i ja estarem. This week it's been hard to get out of bed. She never looked that way at me. I swear she's fucking with my head. Take me far away from pain. Take me far away, far from yesterday. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. You're killing my heart, it's the usual. Killing my heart, it's the usual. All you do is waste my time. Done being a victim of your phony love. All you do is waste my time. All of your hypocrisy is killing me. All you do is waste my time. Done being a victim of your phony love. I'm not looking for a love story. Va, que ja estem a la meitat de l'última. Romeo and Juliet.
There's no signs of stopping now. She stares at me from the ground, like it lives with him, just trying to tear me down. In this evil game, Som-hi! she's proud, living in my head rent free, knowing that she's killing me, she's killing me. Doncs bueno, gent, ja estic en els 3 minuts de recuperació, 124 pulsacions, estic en baixades, deixant a cames, i llavors aproximadament seran uns 10-12 minuts fins a acabar d'arribar a baix. De sensacions bones. Costa una miqueta encara acostumar-me al tema de controlar pulsacions, perquè és en plan, depenent del tram, puc tirar més, o sigui, les cames poden donar més, però què passa? Que llavors em passo de les pulsacions. Però bueno, això mica en mica, a base d'anar fent entrenos de pulsacions, que per cert us recomano que us compreu o la pulsera aquella, el braçalet aquell que es fica en el braç, o el que és més fiable, la banda que es fica en el pit, i d'aquesta manera us donaran les pulsacions més exactes. Doncs bueno, jo ara acabo de fer aquests 3 minuts i llavors ja una miqueta més suau fins a arribar a baix. Listen up, says my teacher. In front of the class, he says if you're not a believer, I'll love you, that's on you. Better shape up and pay your dues. I'll love you, that's on you. I'll be on a flight soon to the end, I sing you. Gotta know all this propaganda. Que ja quasi som a baix. Better get in my own medicine for you. Never gonna make them think I'll stand there. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't know I lose, don't mind if I do. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't. Bueno, gent, entreno finalitzat. Al final ens han sortit 13 km i mig, a ritme de 6:09, a una mitjana de pulsacions de 144, que ja és el que anava a buscar, sensacions bones. Avui sí que no he notat res de càrrega en cap moment en el turmell. Allà amb el que dura, sembla que bé, sembla que arribaré bé a cursa del pa amb tomàquet, però bueno, al final sí que ens ha enganxat la pluja, però tampoc és el que ens hem mullat. Però bueno, ara dutxa directa per no agafar una bona galipàndia i llavors a menjar una miqueta per recuperar i a dormir, que l'endemà se'n torna bé. Així que et recordo que a baix a la descripció tindràs les meves xarxes socials. Si t'ha agradat el vídeo, dona-li per like, no oblidis subscriure't, que com ja sabeu ajuda un piló, i ara sí, fins la pròxima.